Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Pregunta, i tu què saps? Què saps de les afores, de Gandia, dels nostres pobles, de la cultura, de la gastronomia, de les nostres festes, d'això va el nostre programa, una miqueta de cultura, això està molt bé, però això sí, entre rises, que això està entre amics, se verà fer així quatre rialles de categoria. Ah, per cert, que ja va quedar un poquet, queda una setmaneta apenes per a la Fira de Festes de Gandia, i tu què saps? S'està preparant una gran festa. És una gran gala que anem a fer en l'estudi que anem a muntar exterior de la xarxa fora i en el passeig de Gandia. Anem a fer una final excepcional. Els dos equips que més punts hagin tingut durant aquesta tongaeta de tu que saps estaran en una gran festa, tindrem uns premis, no ho diré ara, però són uns premis de categoria internacional. Com internacional són els concursants que tenim. Ui, això mireu, mireu això, mireu quin pomell, serà bonic això. I venen ataviats d'una manera particular, jo diria que l'equip de l'esquerra tenen una tendència moruna i l'equip de la dreta una tendència cristiana, no debades efectivament, són moros i cristians de Bellreguard. Serà bonico? Bellresguard. És un tros, és un raconer de la nostra comarca que jo m'estime molt i ells més encara, perquè per cert, les festes de moros i cristians estan ja a puntet de començar, no? Això ja està ahí, no? Ah, ja esteu desfilant, ja esteu pensant en la entraes, la batalla, sí, tot està en marxa. Tot. Sí, han tret un raconet, un lloquet, que tenen l'agenda molt apretada, aquestes criatures, per a vindre-se al programa, cosa que jo els agraïs. A Manta, la representació moruna, direu això, a més heu vingut en la vostra... En la Xilava. Xilava, això anava a dir, muy bien, no m'eixia. És la capitania dels moros de Bellreguard, que no és una capitania qualsevol, perquè són amobils. Caram, això de Bobils, què vol dir això de Bobils? Té algun, algun significat? Bobils és un nom modificat que ve del nom d'Ababils, que eren uns pardals sagrats des que disposava l'A per a fer guanyar batalles, apedreava els enemics. En els pardals? Els pardals tiraven pedres. Pedreaven els enemics. Així, els cristians. Els abubiels. Els cristians. Les pedres en el pic i anaven, pam, tirant pedrades. Exactament. Ah, pues, no teniu les pedres amagades per ningú. No, no, no les portem. No. Bueno, enhorabona per la capitania d'enguany, on dic que està quedant la cosa molt lluïda i més que quedarà. Elles són Raquel. Com estàs, Raquel? Molt bé. Tu què fas en la... Jo soc l'ambaixadora. Ui, pues... L'ambaixadora d'enguany. Ambaixadora i administradora. Administradora no, presidenta. Que em porten de cap tots. Que em porten de cap. Però tens bona traça per fer-te túnel personal. Estic segur bueno, que sí. Bueno, bé, madura. I Sílvia, què fa? Sílvia val per dos. Ah, jo soc bueno. Jo soc la dona del capità Moro, que no he pogut vindre, i en representació seva vinc jo, i la cap d'esquadra. Com li diuen al capità Moro? Juanma. Juanma. Capità Moro, està poc content. Ai, que bonic. Això és meravellós, molt bé. I el xicón, què passa, Guillem? Com pues estàs? Jo vinc en representació de Juanma, que del capità Moro. Però per què penses en representació pues perquè ell no puc vindre. Ah, vale, molt bé. Però també te representes a tu mateix en un moment home, donat, clar. No? Com a una bobil més. Vale, perfecte, molt bé. Sí, que vaig molt bé, que tingueu molta sort. Anem a la capitania cristiana, que venen també, com vegeu, ataviats en... Com se diu això? En bata cristiana? Xilava. Una xilava. Es diu xilava? Xilava. Nosaltres a Bellreguard
a tot li diuen xilava, però realment això seria una casaca cristiana. Casaca cristiana, però tot és xilava, que és com el traje de passeig, no? Sí, el traje de... el que utilitzem a diari. Per anar als actes. Als actes, en almorzar, sí, en fi, sí, la panxeta. Sí, algun dia en Carrefour... No me la llevem, el dimecres ja no me la llevem. A veure, podeu mostrar la bolseta, perquè és que ells porten ahir també, no sé si es pot veure... Sí, ahir, diu Camelot. Camelot, que és com se diu la... Si dic filar, dic bé, sí, correcte, sí. Estic en cada lloc, és una deixona. Molt bé, i en la filar Camelot, que són els capitans cristians d'enguany, estan Raül. Raül, tu què fas en la filar? Jo sóc multiusos. Multiusos, faig de tot, el que faci falta faig. Sóc electricista, entonces sóc un poc manetes. Sí, toqueu-li, Raül, i això, i intenta ajudar. En la càbila no sé què passa, que això no va, pam, això ho arregles tu. La música, sí. Raül. No, també, jo també tenen prou diversió a la fila. Toquen ara, Petxem, mos falta Casalla, Raül. També, Raül, a Perella. Gel, que fas de gogó, també. No, de gogó, més en quan també fas de gogó. De gogó, no, faig un poquet de burrera, em pujo una caïlla i faig un poquet. Tal, però això has vingut ensenyant esgarrons. Mira el que ha vingut en pantalocurs, jo en xancles. Che. Ell és Rafa Rocher. Tu estàs bé, Rafa? Bé. Vos veig molt contents i molt alegres, en plenes festes. Ei, clar, has venit de la palleta. Que, tu què fas en la fila, xicón? Pues jo sóc el president de la fila i, a més, enguany tinc l'orgull de ser el capità cristià de Bellreguard. Ah, en casa esteu, que no acabeu, és clar. Un any molt, molt especial, molt important. Sí, la veritat que sí. El fet que eres l'ideòleg de Camelot, tu, no? Que... Bueno, entre tots un poc, però sí. Molt bé, vas portant-los a carxots uns i altres. Més o menys, més o menys. És bon capità, majo, que sí, ara que està ell davant, què anem a dir? Estem molt contents amb ell. És templat, ell, queda bé, de cristià, queda bé. Un poc de panxeta. Un bon capità, ha de tindre una miqueta de panxeta, si no. Sí, m'alegro molt. Ara, quan siguen el programa, tenen que fer una convidada per a que tot el món que estigui mirant el programa vagi. Imagina que són càbiles de portes obertes i filatges també perquè la gent participe. Bé, però anem allà, que si no m'enrotlla, comencem amb les preguntes. Sabeu com va la cosa? A aquestes altures ja ho tenim tot clar, no? Dos tongaetes de preguntes, com que els dos equips són de Bellreguard, anem a saber moltes coses de Bellreguard de la Safor. Així que comencem. Primer, el Sabubils. Pregunta, diu, quan... Està molt complicada, per a començar, ho posem difícil. Quan es celebren les festes patronals de Bellreguard? Temps. Per a Sant Miquel. Vale, correcte, per a Sant Miquel. Però això quines dates són? Normalment és l'última setmana de setembre. Setmana completa? Sí. Setmana comença, efectivament. Setmana de Sant Miquel i enguany del 19 al 28 de setembre, encara que efectivament... És que com oscil·la, ahir la data està oscil·la. Correcte. Puja baixa. Sí. I toca la marraixa. En cert, quin artista gandià s'ha encarregat del disseny de la samarreta de les festes, camiseta de les festes de moros i cristians d'enguany? Al xicón li diuen... Temps. Ja rebot en esta fase. Xicons. No, en esta no. No, no, jo la dic. Tenim una imatge, no sé si... S'ha vist la imatge? Tenim una imatge... aquí l'igual. Esta és... Ei, quin disseny més xulo. Ai, no l'havia vist. Molt bé, està molt guapo, eh? Sí, però ahir, hasta ahí, l'autor no arriba. L'autor. I tu, Guillem? Uaaaac, xulo. Uaaaac. Auxiàs. Anem preparats, els cristians. Sí, no, no. I vosaltres també. Total, una que falli, no, a mi tampoc passa res. No passa res. A veure, tots sabeu que Bellreguard està germanada en un altre municipi anomenat Bazzano. Bazzano. Ma dove è Bazzano? Ma l'Italia, certo. Però quina província italiana es troba Bazzano? Allà fan una pasta i quan fan la pasta li posen una salsa, que és aquesta salsa molt coneguda. Fan també mortadela. Aquella... Ah, Sicília, en Sicília. Un moment, igual, per si no fora, dic jo, anem a veure. Tu quan fas els macarrons... En Sicília. Macarrons, o l'espagueti. Tu fas aquella salseta tan típica. I si ja fas macarrons... Doncs eixa és la cosa. La província
Fa un pànic de salsa. Tenim clar? Vale. Sí? Bolognesa? Bolonya, no? Bolognesa és la salsa i la província és... Bolònia! Efectivament, això és la qüestió de la província de Bolònia, en Emília Romagna. Caram, caram, Bazzano, heu anat a Bazzano mai? Sí? He tingut ocasió de fer intercanvi? Està bé això? És de veres que fan la salsa allí, conforme l'altre... Jo la faig al mercat. Suposo que també faran allí. Ah, que no menjares allà? Sí, també. Està bonico allò, de Bazzano, sí. Ells han vingut així, també, els també, italians. Sí, i ara va aparèixer sentir que han tornat a prendre contactes en ells per a fer un altre intercanvi. De categoria. I el fet és que no se'n fan i... Bona gent, en Bazzano, molt bé. Salut, tia Bazzano, però si el veu en el programa igual, que són internet, va la cosa avui en dia, que en tot el puesto se veu, per si hi ha un cas. Quarta pregunta, sabeu quina extensió? Donem un marge ahí de... Marge de què? De cent. Marge de cent. No, de cent, de quin quantitat, val? Quina extensió té la costa, la zona de costa de Bellreguard? Temps, en extensió, en metres, eh? En metres, sí, sí, en metres. La zona de la línia de costa de Bellreguard té... Va, 200, li donem 200, va, 200. 200 amunt o 200 avall, és un marge... Sí, important, eh? En 200, el que és la línia de costa. Saps, tu comences la costa per web, pam, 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 i quan acabes has fet un total de... Teniu clar? Tiempo. No fiqueu pressió, punyetero. Estos de camelot són molt punyetero. Anem a dir sobre uns mil? Uns mil! Uns mil! Vos ha entrat justet, eh? 800. Aixina que entra, correcte, molt bé. Havien dit marge de... Un set, ha sigut aixina generosos de dir 200, sí. 800 metres, per tant, 1.000 entraria en el més o menys, efectivament. Els monos i cristians, quinta pregunta de Bellreguard. Heu incorporat unes novedoses desfilades en guany. Unes desfilades conegudes com... Temps o una desfilada. Una novetat en guany, això? Ho heu fet en guany? O ja s'ha fet... Les ambaixades. Sí. És com una... Bueno, la vostra festa, vosaltres la coneixeu bé. És com una desfilada que la gent no va... Saps com és? No, és... Quin tipus de desfilada? La desfilada informal. És una pregunta? Però és que la desfilada informal no és novetat enguany, ja estava. Això és el que me temia. Per les vostres cares me ho temia. Per les vostres cares me ho temia. Però sí que hi ha una novetat enguany, que això sí que és novetat per enguany, en les ambaixades s'ha inclòs una altra desfilada informal. Mira, no ho hem preguntat aixina, però està molt ben respost. Que anem a dir-lo si coneixem la seva festa. Volíem parlar, efectivament, de la desfilada informal, però això fa ja més anys que ho feu. Sí, sí. Vale, molt bé. Fem una desfilada informal, que la fem demà, dijous. I que la feu demà. Sí, per la nit. I que és com que la gent va més arreu, aixina, eh? Sí, és a les 12 i mitja de la nit, en plan... O com vulguem. Sí, xulo, xulo, vesta, vesta. Però la novetat serà el divendres, al matí i a la nit, junt a la ambaixada, es fan unes altres desfilades informals que són novetat en guany. Que segurament seran eixes les que... No ho sé, no ho sé. Apunta'm un error. Apunta'm un error ahir al programa. Ja apunteu-se una doble. Bé, quatre punts que tenen els moros, efectivament, dels abobils. I va la primera tongaeta de pregunta per als cristians. Vinga, va. Que va. En algun programa anterior ja hem comentat que en l'època islàmica Bellreguard s'anomenava Sotaya. Però sabeu... Què significa o d'on ve aquest nom de Sotaya? Temps? Quina relació? Per què l'origen d'aquest nom? No ho sé. No parlo de Sotaya. No, no vull dir... Sotaya significa... pa de quilo. No estic dient això. Quin és el... O sigui, sabeu el que vull dir? L'origen, per què... Acabat tingut este nom, tenint este nom. És una evolució històrica, és una cosa prou normal, no? S'acabat el temps, igual. Per la zona de l'església i tal, no sé, no tinc idea. Què digueu, per dir alguna cosa? No ho sabem. Que pot ser que siga per...
una baixant d'aigua, un barranc... No, no, però podria haver sigut, que d'algun nom d'això. Normalment els noms de molts dels nostres pobles i ciutats venen d'un antic llogaret, una alqueria. Normalment una alqueria musulmana o morisca, com és este cas, una alqueria morisca que tenia aquest nom, a partir d'ahí, tac, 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 de Sotalla Bellreguard, bueno, així no van anar evolucionant. La base de l'agricultura de Bellreguard, segona pregunta, ha anat evolucionant també al llarg del temps. Les primeres dades diuen que el poble va tindre un fort desenvolupament econòmic al voltant del cultiu de la canya de sucre. Actualment, l'agricultura gira al voltant de la taronja, però sabeu quins eren els principals cultius a Bellreguard durant els segles XVIII i XIX? Temps? La mora i la vinya. Carà. Les vinyes. Sí, fill, he pegat una llegida, ara m'has pegat una llegida. Ara m'has pegat una llegida, L'economia en aquella època, efectivament, la seda era molt important, per tant, efectivament, la morera i també, muy bien, la vinya. Resposta correcta, sí senyor. Tercera. Bellreguard es troba dividit en dos sectors. Una banda és la part interior i una altra la part de la costa. Sectors al mateix temps dividits en partides. Pregunta, sabeu de quantes partides es compon el municipi? Temps. Moltes partides hi ha al terme de Bellreguard. Ja si les nomeneu és de nota, eh? Culot. Oh, és difícil que és, eh? És el més difícil, les preguntes. Oh, lo que pues ha tocat, eh? Sí, sí, sí. Sí, un drac, el d'això. Sí, sí. Cinc. Set. Tinc set partides. Tinc que ser jo en la xulla. A l'interior, Sant Antoni, si està en mapa. Muy bien. El Velló, Fil del Poble, La Vela i La Paloma. I a la costa, Corral d'Huguet, o de l'Est, i Rodafam. Vos sona? Sí? Sí, està el plano del terme en les seues partides. Bueno, estes són. En un marge d'error de... Va, de 300. De 300. I prenem com a data el registre del INE de 2012. Quants habitants sou a Bellreguard, temps? 4.700. 80 i algo. No. Bé, correcte. Crec que d'ací allà t'ha faltat la Quiquica o hem tingut algun naixement, alguna cosa que sempre pot menejar una miqueta, una cosa amunt o avall. No volem que falti ningú, per fi, aquestes coses passen. Muy bien, muy bien. Tinc ací 4.697, digueu que són 700. Pensava jo, més o menys. Estava la cosa. Quina és la carretera que travessa el nucli urbà de Bellreguard de nord a sud? La Nacional 332. Perfecte, correcte. Quantes voltes haurem recorregut? I avall, avall i amunt. Efectivament, la resposta correcta. Tenim que els moros tenen 4 punts i els cristians 3. Que està la cosa ahí, que està la cosa... A veure, ja sabeu que així en el programa tenim molts amics i uns d'ells són Gandia Motors, en la Gran Via Castell de Bairent número 30. Allà tens la possibilitat del Audi, de Volkswagen, també tenen Seat. Mira, jo... A veure, compra't el cotxe que vulguis, perquè això cada un és el d'ell. Però si volgueres un cotxe així a menudet, però ampli, en un motor alemà, fiable, de categoria, jo em faria un Volkswagen Polo. A més, pots demanar com a... pots instal·lar-te com a opcional, per exemple, una càmera de marxa arrere. Quan estàs fent la marxa arrere, estarà aparcat, t'eix la visió per darrere. Escolta, això és una meravella, parques, què és això? De categoria. Gran Via Castell de Bairent número 30, allà trobes Gandia Motors, clar que sí. Comprar-te este Volkswagen o el que vulguis, però bueno, si és Volkswagen ja saps que va de categoria. Bueno, anem a la segona ronda de preguntes. En algun programa anterior... Ah, no, aquesta és la que havia fet... Disculpa, anem allà. En algun programa anterior, sí, ahir també se me va al cap, efectivament. En quines dates es va celebrar la Setmana Esportiva de Bellreguard? Temps. D'enguany. D'enguany. Quines dates va celebrar? Home, això ha sigut ara, no? No ha sigut molt... Com no serà en juny. Això que fan zumba, body pump, sabeu? Això fan spinning. Zumba, això té gràcia, això, el zumba. Sí. Sí, sí, sí. Feren uns memorials, estic mirant així. Sí. Fer de Pastor Gadea, de la cosa del bàsquet. S'ha acabat el temps, xicons. Una data, va. Digues, arreu. Digues, arreu.
De l'1 de setembre al 10. No, el 11, concretament. De l'11 al 18. 11 al 18. Presenta-s'hi una imatge de la Setmana Esportiva. Quina carretera uneix el casc antic amb la platja de Bellreguard? Temps. Quina carretera uneix el casc antic amb la platja de Bellreguard? El casc antic és... Aquí tenim una imatge perquè la pugueu veure. A veure quina és. Però clar, les carreteres... El poble, mar, sí. Casc antic, vull dir, el casc antic, vull dir, el poble, la carretera. La el que passa és que no sé si està, aquesta no, foto no. Està feta cap a la mar o cap a... Cap a de la mar cap a... Casc antic és la part de la que... Sí, la o de la mar cap al poble. Sí, no, no, no. No ho tinc molt clar, però vaja, la que uneix el poble en la platja. És la... La carretera... Saps com és? No? Serà la carretera de la mar. L'avinguda de sí, però, la mar. Sí. Però com se diu? Que les carreteres són la Nacional 372, la Comarcal... Ah, la Nacional, quantos, saps vale, com vale. És? No? La 330... No. 332, la Nacional, no, és una comarcal, 673. No. CB, de Comunitat Valenciana, 673. Sí, l'haurà fet mil de voltes, però això és fijar-se, ara, per anar a la mar i tornar... Bueno, quantes confraries conformen la Junta Local de Confraries de Setmana Santa de Bellreguard? Temps. Quantes són? Tres. Tres. Tres confraries. És correcte, molt bé. Sant Sepulcre, Silenci, Santíssim Crist de la Misericòrdia. Muy bien, cert. Per a Abubils, se me queda el nom, Abubils. Els pardals punyeteros anaven tirant pedres. Bam! Els Abubils, xa. Joan Pellicer, fill il·lustre, investigador, divulgador, persona molt volguda, en el camp de la etnobotànica, va escriure un llibre sobre Bellreguard del 1994 que s'anomena... Com? Temps. I què diu? És un llibre que diu... Dedicat al poble. Té com dos parts. Una part que diu... Bellreguard, ja ho dic jo, va. Bellreguard. I si ha... No? Home, eh? El llibre de Pelli, de Pellicer, del poble... Com se diu? I si ha fa... Bellreguard. Tiempo. En blanc. Sabeu vosaltres? Què diu què? Bellreguard. Bellreguard. Parlant de l'origen, efectivament, de la paraula, del toponímim. Topònim. Nomena almenys quatre membres, qui diu membre diu integrant també, de la corporació municipal. Temps. Allí l'Ajuntament, el personal que hi ha en la corporació municipal. Tenim a l'alcalde. Jaume. Tenim un poc... Jaume Ascó. Vale. Llorenç Millet. Vale. José Jaime. José Jaime. Estava. Està com a segon. No me'n recordo. Tenim dos. Bueno, José Jaime és que no sé el cognom. Bueno, va, uno més. I Marola. Marola. I Marola. Marola. Marola Marco. És la de cultura, no? Marola Marco, sí. Volíeu dir Marola Marco, no? Bé, correcte, van en tres a conforme. Molt bé, efectivament. I a més, Alicia Boigue, Roser Femenia, Vere Cremades, en fi. Bueno, vale. Una setmana fora a treballar ja no era, van canviar. Val. Jaume no és alcalde? José Jaime, que era el segon. Ah, no, José Jaime no el tinc així en la llista. Ah, no el tens. Pues un altre. No colava. No colava. Cristina. No. També. Sí, Cristina Cifres. Aquesta sí la tinc. Sí, la tinc. Muy bien, muy bien. Vale, pues anem a veure. Camelot, vinga, va. A qui està dedicada l'ermita que es troba en la platja de Bellreguard? Temps. La platja de Bellreguard és bonita. La platja de Bellreguard. Però potser no ho saps, o no saps on està. Jo no l'he visitada, no sé on està. Però clar, si pensant una miqueta... A mi què? Està en la platja. Està en la platja. Està en la platja. Quina? Està en la mar. L'Assumpció. L'Assumpció? Però per què? No ho sé, perquè ahir també hi ha una font. Ah, perquè n'hi ha una font. Una font ella, no? Clar, això té molta relació, efectivament. Com que està en la mar i n'hi ha una font, l'Assumpció. Molt bé. La Maideu del Carme, patrona marinera. No ho sé on està l'ermita. No hi ha una ermita? En la platja de Bellreguard no hi ha una ermita. Anem a veure. La font de la Roda, ja. Los superticutes del programa ho investigaran. Vale. I antes que acabi el programa, ens donaran detalls de l'ermita de Bellreguard. Molt bé. Hi ha una església, però ermita no. Molt bé. O no la coneixem, ja no queda res d'ella. Què? Que ens apuntin la data.
I ens n'anem. Vinga, va, l'apuntem, l'apuntem, on està l'ermita i posem una fotografia. Val. Nomeneu almenys 4 municipis en els que linda Bellreguard, terme de Bellreguard. 4. A veure. Alcria. Alcria, sí. Almoines. Almoines, també. Gandia. Gandia. No. Miramar. Miramar. Correcte. Eren 4? Sí. Correcte. Palmera, també. I Guardamar, heu dit? També. Guardamar també seria, no? Guardamar, també seria. Almoines, bueno, hi ha uns quants. Últimament. Correcte. Ara veurem una imatge. A quin poble pertany este escut? No, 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 mireu bé, mireu bé, mireu bé l'escut. Mireu bé l'escut, temps. Mireu bé l'escut. Especialment la part dreta de l'escut. Sabeu, aquesta part dreta de l'escut, el que hi ha? Heu vist això? Una palmera. Hi ha una fulla de palmera. Mireu, mireu, jo no he dit que... Jo no he dit és, una rama, feu... és una rama de palmera. Jo no he dit que feu una associació palmera, tan palmera, ràpida. Palmera, palmera. Palmera? Sí. Palmera? Palmera. No és una palmera. No. Una palma. Palma! És que hi ha que mirar, però també... És una palmera, s'ha fet una palmera. No és una palmera, és una palma, eh? És palma. No, no, no l'han encertat. No, perquè han dit palmera. És de veres. Ei, és palma, és una fulla de palma de Gandia. Palma de Gandia. Bueno, està bé, està bé. Porteu un pic a so mundial. Sí, sí. I jo que sóc del mateix poble que participa en capitania, això va a de huello, eh? En quina planta, diguem planta, diguem altura, de l'Ajuntament es troba el Saló de Plenaris? Tu vas a l'Ajuntament? Temps. El segon? Sí. Sí, el segon. Planta baixa, primer pis, segon pis. Sí, segon. Segona planta, correcte, molt bé. Molt bé, aquesta és la planta correcta. El divendres 12 de setembre es va fer la presentació de les festes d'enguany, no, del... Enguany, sí, correcte, correcte, molt bé. En este acte també es va presentar un llibre que recull una investigació profunda sobre el joc de pilota. Recordeu com s'anomena este llibre? Bellreguard, una història de Bali 15. Carà. Arre, Déu, que va. Va. I m'heu preparat, no? Si és que quan se ho saben ho diuen. Ho diuen així, està en un punt de ràbia, saps? Que sí que molt la saben. Ahí està. Sí, correcte, correcte. Bali 15, què és això? Pues en la pilota, val és la puntuació de la pilota, no? Correcte, correcte, correcte. 6 per als moros, 6 per als cristians, han igualat els cristians, han igualat, han igualat, han igualat. De cara a lo que anem ara, que ara anem, ara al rebot, ara va de bo, vinga, va. Que se mos va el temps, Joaquín, se mos va el temps. Vaig a ser molt estricte, el rebot... 10 segons, m'ha dit Susa Calafat, 10 segons. No me'n vaig a passar ni un. La resposta, 15, perquè és que si no, se mos va el cap. Esta és la primera pregunta, una pregunta... Si teniu el cotxe, que teniu que fer alguna regleta, home, lo que yo vos recomano es que aneu a Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Pregunta patrocinada per Turauto. Quina distància, Turauto que està en Piles, hi ha des de Piles fins a Bellreguard? En un quilòmetre de marge d'error. Temps. Piles a Bellreguard. Dia, a Bellreguard. Per on voleu anar? Per l'Alqueria. Per l'Alqueria. Molts quilòmetres sigueu aquí. 6. Uno de marge, eh? Vale, jo és que 5. Què artistes sou? No és la resposta correcta perquè és rebot. Camelot? 4. 4. Tac, sí senyor. Correcte, 4. A veure, 3,6, 5,6, que va per l'Alqueria, 4. Correcte, correcte. És correcte, és correcte, és correcte. Vas per l'Alqueria. On me trobe? 3,6. Ara per l'Alqueria és 3,6. Sí, digo així. Ah, per cert, que no ho he dit. Bueno, ho han comentat a D. Esta és la pregunta que patrocina els amics del taller de Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Pregunta per a Camelot i possibilitat de rebot per a Bubils. On me trobes si vaig a fer una volta i comence per visitar? Visite. Vaig a l'església de Sant Pere. Després vaig, tic-tac-tac-tac, em vaig pel Calvari. Arribe a un camí que està ple de capelletes, tac-tac-tac, que descriuen la passió de Crist. Sabeu les capelletes? Al costat mateix del Calvari, recórrec un itinerari seguint el camí paral·lel a un mur de defensa que recorre la ciutat de cap a cap per la part alta, i ja mire una panoràmica de la població. En quin poble estic? Temps.
tota aquesta descripció. A veure, coses a remarcar. Església de Sant Pere Apòstol. Val? Calvari. Calvari, és de veres que n'hi ha diversos en la Safor i no... Bueno, s'ha de saber quin calvari és. Però, en fi, jo crec que l'església de Sant Pere Apòstol és la dada més significativa. De quin poble estem parlant? Digues el que... Oliva, havíem pensat Oliva, però... Havíeu pensat Oliva. És Rebollet, sí. És Ròtova. És Ròtova. Sandia o Oliva? Potries i el Querieta. Val. No és cap d'estes, però bueno, vale. Quatre no... I si els amobils digueren que és... Creguem que és l'Alcria. Creguem. Tavernes de la Vesta. Tavernes de la Vesta. L'Eglésia de Sant Pere Apòstol. Bueno, va. Pregunta per a amobils. De quin poble és alcalde David Morant Siscar? Temps. Hem mencionat el poble, eh? Hem mencionat el poble. Mira-lo així. Fotografia d'alcalde... Bé, les fotografies que se fan als alcaldes. Oficial, no? Plats. De quin poble? Diguem de Palma. Palma! No. Té? De Piles. Piles, sí senyor. Molt bé. Oh! Hola, Israel. Mucho ahí, Roger. Mucho ahí. Alcalde de Piles, ben dit, efectivament. Pregunta per a Camelot, si està l'alcalde. Molt bé. Quants municipis tenim? Tres opcions. Val? Tres opcions n'hi ha. 31. No ho sé. Sí, espera't que faci la pregunta, home. Quants municipis de més de... No, quants municipis conformen la comarca de la Safor? Temps, pregunta clàssica, clàssica. Podem fallar algú, no? Té que ser justet. Sense marge d'error. 31. Ni opcions. 31. I tenia les opcions preparades. Se ho saben, eh? 31 pobles, efectivament. Hi ha 31 municipis a la Safor. Ben dit, Camelot, ben dit. Pregunta per a les xicones mores. I la mora. En quin municipi trobem el convent de les esclaves del Sagrat Cor de Jesús? Temps. En Benirredrà. Ben dit, efectivament. Molt ben dit. En Benirredrà. Correcte. I apuntem una als abobils. Bueno. Ahir me'n vaig anar a Xàtiva. Camelot, jo vaig agarrar la CF60. Tac-tac, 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 tac-tac. I llavors... La cosa és, si jo me'n vaig per esta carretera cap a l'interior, l'últim poble de la Safor, per esta carretera, la CV60, cara a Xàtiva, quin és? Temps. Llocnou de Sant Jeroni. Ben dit, sí senyor. És Llocnou de Sant Jeroni, sí senyor. Està Roger en forma, eh? Mireu, així està una reproducció de la carretera de la que estem parlant. No, jo és que s'ha fet molt aquesta carretera. A l'interior, cara a Xàtiva. Ahí està. I l'últim poble és Llocnou de Sant Jeroni. Sí, senyor. Ben dit. Molt bé, molt bé, molt bé. Abans d'entrar en la vall d'Albaida. A veure, pregunta a qui li toca. Estic marejat. A Bubils, el CAE, Club Agrupació Esportiva Bellreguard, va aconseguir el passat mes de juny l'ascens a una lliga superior. Quina lliga ha ascendit el Club Agrupació Esportiva de Bellreguard? Temps. És com dir la Lliga... Sí, perquè ho van celebrar. I jo crec que era, si no me'n recordo, era de la Lliga. No maregeu, que... La tercera, crec que era. És com dir... Hi ha una Lliga, diguem, de tot el... Saps? Després n'hi ha lligues que són de... Lligues, diguem, de caràcter territorial, per dir-ho així. Crec que era tercera regional, crec, però no estic segura. No estic segura, però... Me sona tercera o alguna cosa així. Rebot per a Camelot. Autonòmica. Ping-tong, sí senyor, lliga autonòmica, efectivament. Ben dit. Ben dit. No s'hi val a marejar, eh? No s'hi val a marejar. Li l'apuntem a Camelot, efectivament. La lliga autonòmica, molt bé, pregunta per als cristians. I diu, sigueu pios, sigueu cristians, eh? Quin embassament, que no està ubicat a la Safor, certament, però és el que regula el cabal d'aigua del riu Serpis. Parlem de... Beniarrés. Beniarrés. Pantano de Beniarrés. Senyor, senyor, és el pantà de Beniarrés, ben dit, efectivament. Resposta correcta, acabant d'anar agarrant la delantera, estos de Camelot. I la cosa va
però encara queden moltes preguntes. 12 per als cristians, si esteu veient el marcador, 7 per als moros. Bé, està. Bueno, anem a la... ara ja anem en el polsador. Ara ja va la cosa del que primer apreta. I el primer és, i a veure també, està molt jugar-la des de casa, és que sabore si sabeu reconèixer el poble. Igual tens idea de fer-te unes ulleres, no te dic jo, però ulleres de marca de categoria, saps com és? Igual és Gucci que Armani de les bones, saps? Però te fas unes ulleres progressives, com esta, en cristals antireflectants, resulta que te'n regalen una altra. Ah, amigo, però igual, això com pot ser? Dos per uno? Sí, efectivament. A on? En Vision Audio, on estan els amics de Vision Audio? Es trobeu en el carrer Benissuai, número 2 de Gandia. A mi és que en Gandia no em pilla millor en el Grau. En el Grau també n'hi ha, en el carrer de la Verge, número 23 del Grau de Gandia, Vision Audio. Xec, quines ulleres de categoria per a veure de quin poble es tracta. Esteu preparats? Doncs vinga, va, a veure quin és el primer. Tira-li. Poble, temps! Camelot? Tavernes. De? De la Vall Digna. Muy bien. Tavernes de la Vall Digna. Quin raconet heu reconegut per què? El polígono. I l'Euronix, que està en la carretera. Correcte. Vas al polígono molt per faena o algo? No, però ma mare és de Simat i passa de vegades. Ah, passa de vegades. Perfecte. Molt bé. En cert, per a Camelot, anem al segon dels pobres. Dels pobles. Anem a les imatges? Sí, jo ni el que m'he dit. Tira-li. Es truco. Mira, 25 d'abril. Quin poble estem? Ah! A Bovil? De Gandia. Ha dit així, l'escut, això, eh? Efectivament, Palma de Gandia, ben dit, punt! Per la fila Mora, Capitania Mora de Bellreguard, i el tercer dels pobles és este. Ai, exacte, que no us ho he comentat, eh? Les temps! Camelot? No? Alfauir? Alfauir, no. Almoines, no. Almiserà. Almiserà. Bueno, ha estat bé la cosa. S'ha menjat un poc el marcador, 8-13. No està res decidit perquè encara queden 10 preguntes més. L'última ronda, la definitiva, la fase final. Vinga, va, anem allí, que sí, ja estem. Pregunta, ara és, jo dic temps, pam, si has apretat el polsador, és per als dos, hi ha possibilitat de rebot. Primera pregunta, què són els pedacets, temps? Camelot, què és? Són els que s'han tirat la porra, els que van assustant les graneres, el mocho pim pim, pegant-li. Molt bé, efectivament, molt ben explicat. Efectivament, els personatges que acompanyen el tio la porra van pegant graneretes, efectivament, els nanos. Molt bé, ara molt pronta, efectivament, eh? Eixiran els pedacets acompanyant el tio de la porra. Bé, pregunta. Quin riu desemboca al Grau de Gandia, temps? A Bovils? El Serpis. Sí, ding dong, el Serpis. Correcte.
Ai, no tinguem una problemàtica ara, ningú esguins de muñeca, algun problema d'una falange o alguna cosa, eh? En alguna mà. Aguanten molt, estos polsadors, ja tenen molt d'aguantar. Però, en fi, bé, tercera pregunta. Vegeu aquestes, jo diré temps, eh? Mireu bé aquestes tres imatges, val? De les tres imatges, quina... Ja les heu mirat totes? Teniu clares? Puc fer la pregunta? Vale, llevem les imatges? Teniu clar? Vale. Quina no pertany a Bellreguard? Camelot. Quina? La de dalt a l'esquerra. La de dalt a l'esquerra. A la meva esquerra, sí. A la teua esquerra. No ho sé. No. La de baix. La de baix. No? La dreta superior. L'esquerra sí que és de Reguard. Ai, l'esquerra teua. Jo tinc la dreta superior. Dreta superior és la dreta superior. La dreta superior. Això és Bellreguard? Sí. Això sí que no és, crec jo. Quina no és, de Bellreguard? No és de Bellreguard, la dreta superior. Estem d'acord? És de la platja de Bellreguard. No ho sé, d'on és? Això és Bellreguard, això? Ah, que és l'últim carrer de Guardamar. Lo de Charter i talla el... Jo volia impugnar-me la pregunta. Que s'ha d'anar al... No, eh? Això salva, tio. Això... Ho tenim clar? Vale, bé. Caram, quina polèmica. No penses que sigui el Sálvame, tu. Ho hem aclarit. A veure, va. Quin marge anem a donar? 5 metres de marge, amunt o avall, 5 metres. Per què pregunte? Pregunte per l'alçada que fa en Bellreguard el seu campanar. Tens 5 metres amunt o avall, compteu. A veure... El campanar de Bellreguard, això farà molt. Quant? Espera un moment. Bueno, apreteu i després ho calculeu. Sí, uns 35. Quants? 35, no? 35! I 5 de marge ne donàvem, eh? No ha estat lluny la cosa. Bobils. 25? 25! No! 45! Era més. 45 metres d'alçada. Caram. A veure, quina localitat de la Safor podem trobar? Quan jo diga temps, val? Algunes dades que vos doni. Museu arqueològic. Bé, pot haver diverses. Museu etnològic. Ja no tantes. Museu de la Il·lustració. Ja quasi menys. I un museu dedicat a un artista de cine. Temps. A Bobils. Gandia? No, rebot. Oliva, perquè l'artista és... Vicent Parra. Molt bé, Vicent Parra, sí senyor. Correcte, muy bien. Últim dels museus, efectivament, a Oliva, localitat natal de Vicente Parra. Molt bé. Atenció, parlem del Figatell. Patrimoni de la humanitat. Això té que ser patrimoni de la humanitat, per favor. Defenseu-me en esta proposta que vull fer a la UNESCO, que el Figatell siga patrimoni de la humanitat. Un dels elements gastronòmics més representatius de la cuina bellreguardina. Pregunta. Per a elaborar-lo, quin és el principal ingredient? Temps. A Bobils, no se veu mal. El fetge. De? De cerdo, és? Sí, de cerdo, efectivament, de porc. Fetge de porc. Ara què? Fetge de porc, muy bien. També magre, molt bé. Patrimoni de la humanitat, per favor. Ajudeu-me en esta proposta a la UNESCO. Parlant de gastronomia, quantes edicions... Així que fem, donem marge o no? Susa? No podem donar marge perquè són les que són. Així no és pan més, pan menys, així és el que... A veure, quantes edicions s'han celebrat en Gandia, comptant la d'enguany del concurs internacional de fideuà? Temps! A Bobins! Pot ser això que... 40! 40! És correcte, caram. Competició. No, va, són ràpides. Bueno, és ràpida, especialment Sílvia, que apreta molt ràpid. Bé, anem a veure, va. Ens queden tres preguntes. Això va... A veure, Porrat, que estàs donant les dades així, a Porrat. Porrat és de la Safor. Val, un dels més coneguts de la comarca.
val un sant. Demanem pel sant. Estem parlant del porrat de, dedicat a este sant, del porrat de, no manegeu les mans, de, no dir res encara, Rota o a temps, a Bubils. Que Sant Macià. Sant Macià, sí senyor, activament. Caram, està la cosa i estan recuperant els Bubils. Apreta jo. No, no, apreta, apreta. Sí, les mans fora, les mans... No, jo controle, pegue la miradeta, per si teniu... Sí, sí, caram. Però és que són ràpides. Muy bien, muy bien, muy bien. A veure, Beniflà. Mapa de Beniflà. Mapa, ubiquem-nos en Beniflà. Val? Norte, sud, est i oest. Val? Beniflà. Beniflà pa amunt, pa avall, dreta o esquerra. Beniflà. A quin poble, en quin poble limita Beniflà per nord, sud, est? Temps. Beniflà per l'est, Beniflà per l'est de mita, eh? La Font d'en Carròs. No és la Font d'en Carròs, perquè és... No, a veure, no, espera, espera. Un moment, penseu-ho, penseu-ho un segon. Està a la part... Penseu-ho un segon. En Palma. Est, Palma. O oh, en Ròtova, un dels dos. Ah, no, en el Real. El Real de Beniarjó. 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 Beniflà. Beniflà en Beniarjó per l'est. Sí. Home, termes, clar, parlem de termes, parlem de termes, parlem... Caram, això tenim que vindre en les passes, sí, eh? No en les passes d'espassar-se, en les passes de documentar-se. A veure, Monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Val? Monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Clar, el tema de la desamortització de Mendizábal. Val? Això ho va comprar una família, que se diuen com, temps. Ah, Camelot! Ausias Marc? No, Estrenor. Oh, rebot, a Bubils. La els? Família March. March. Estrenors. Sí, no. Però estem fora, cavaller. Estem fora, cavaller. Dos heu respost, eh? He donat com a resposta correcta a Ausias Marc i els Marc per a Bubils. Efectivament, estem parlant de la família Trenor. Els contes de Trenor, efectivament. Sí, sí, Trenor, sí, efectivament. Com se li vulgui dir. Bueno. Escolta, han suat la com li digueu? La xilava. Han suat molt la xilava. La cosa ha quedat apretada. 15 punts per als cristians, 12 punts per als moros, els guanyadors d'avui. Capitania Cristians de Bellreguard, Camelot, un aplaudiment per a ells. Ben fet, ben jugat. Sí, senyor. Que ho han fet mal, els Abubils? No, han estat a punt de tirar-los una pedra en l'últim moment, han estat a punt d'avançar. Però bé, bé, ho hem passat molt bé. Ni les pedres ens han servit. No, home, ho he fet de categoria, però molt bé, molt bé. Ho hem passat de cine i com que estem en estos dies, que són festes de moros i cristians a Bellreguard, que no siga jo, sinó ells, que vos conviden, a veure si sempre una la pagueu. Bueno, una encara vos poden convidar. Un sopar, igual, teniu que pagar-lo. Però vinga, va, una convidaeta. Però va, fica-li una miqueta de salero. A tots els que vulgueu, vos convidem. Digues, s'han tenit la Càbila, que és de portes obertes. On està la Càbila? Quin dia? La nostra la tenim al costat de la plaça Batzano. Plaça Batzano, val? I preguntem per vosaltres. No cal, som l'única que n'hi hagi. La única Càbila que n'hi hagi. Ahir és l'única Càbila. Les teniu portes obertes sempre? Portes obertes. És de categoria, molt bé. Molt bé, Camelot, heu de quedar igual de bé que les xicones, eh? Bé, nosaltres tenim la Càbila a l'Avinguda del Mar, i tenim les portes obertes per a tot el món i ja sabeu, si voleu passar un bon ratet, podeu passar per allí quan vulgueu, que esteu tots convidats. Molt bé, que ben explicat. Che. Està mal que s'acabi el programa, home, de lo bé que estic passant-ho. Però la setmana que ve tindrem un altre, un aplaudiment per a esta bona gent de Bellreguard. Sí, senyor, molt bé. Ara que se quedeu sense... No voleu regals? No... Sí, home, anem a destapar els regals. Vinga, va, anem a destapar. Va, primer les xicones, va. Bueno, les xicones, està també el xicones, està Guillem també. A Bubils. Què voleu? Què voleu, Bubils? E3. Vinga. E3. E3. Sí, no, ara se meneja, és que està una miqueta... Si no li pinya encelat a la màquina. E3, val de Vision Audio. Són de categoria, eh? Camelot. C6. Va, C6. Sí. Va per a dos persones, eh? Sí que era el 6, eh? On estava l'espa. Muy bé, muy bien, a Bubils. Què digueu? Va, Guillem. A 5. Bueno, també crítica de
Occidental, un clàssic, home. Camelot. Ha triat tu, Rafa, una. C2. C2. Super pinchos, és un sopar guapo, eh? I la botelleta de vi i tot. A Bubils, de carns. Fàcil, tia. G4. També, Pinchito. En la càbila de Superpinchos. Pinchito, jo on ve a anar. Sí, dos botelletes. Molt bé, Camelot. Jo, F3. Dos, ahí, NUHF Amadeo, feu un arrosset. Això és molt bé, sí senyor, correcte. Està fora de concurs la pregunta, però efectivament. A Bubils, molt bé. Ho fan molt bé, en Amadeo, sí. Què digueu? A dos. Dos parells. Quan va fer bon estar i bon solet en els moros, igual vos ve bé per a les desfilades. Camelot. Pues la D4. D4, diu maco. Tot un soparet, tot. Tot un soparet. No podrem acabar les festes. No podrem acabar, sí, sí. A dieta ja mos posarem. Si tots els soparets venís a vosaltres. A veure, xiques. Guillem, tira-li. D5. D5, diu Guillem. €20. En M Interiorisme, objectes de regal també, el xec de descompte. Molt bé, ara el que queda per a Camelot. G7. Anem a altres llibres i trieu de la parada. Més. A nosaltres també, m'ho toca ara, doncs jo... La C7. El formatge, de categoria. Més. Més, a vosaltres. E1. No tenim ningú més. De marca bona, home. Més. Vale, va. B3. D? B. Ah, B. Va per a dos, Glòria Mar, Glòria Mar. I Glòria Mar. Parelletes i tot, i tots. No sé si és a triar, però com que són del mateix això, doncs imagina que si un sopareta ahí de categoria romàntic. Molt bé, sí, sí. O de col·legues, com ho diuen. Sí, sí. Camelot. Ara un altre, doncs vaig a posar jo F7. F. Era un altre, el mateix puesto. Podem anar 4 a la tasca manduca, Ja podem anar a estar. Bueno, també, si voleu convidar-me, jo amb molt de gust també. Perfecte. A la Majo. Va, Majo. F5. F5, algun número també. La barbacoa, perfecte, la combinació. Sí, xicons, Majo, Raúl, Rafa, en fi, enhorabona, que passeu molt bones festes, molt bona capitania. Que disfrutes molt, Rafa, de la capitania. Roger, bona gent, Roger, sí senyor. Raquel, Sílvia, Guillem, el mateix vos dic, bona capitania. Com era que li diuen al capità? Juanma. Juanma, li dones un abraç al teu home, al gran Juanma, que passeu-vos moros i cristians de categoria, visiteu Bellreguard en festes de moros i cristians, tornem la setmana que ve, ja pròxima a la gran final d'I tu què saps. Ale, gràcies, un aplaudiment a esta quadrilla de Bellreguard, home. Ale, bona nit.
¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.